Berni. Sí? No trobes que fa molta calor? No, t'ho sembla, Laura, t'ho sembla. Que trigaràs gaire a acabar. No, acabo de muntar la bomba de reciclatge de l'aigua i ja estarà. Però hi ha molta gent aquí, oi? I què ens importa a nosaltres la gent, Laura? És veritat, què ens importa? Vine. Vine, que fa molt temps que t'espero. Vine, vine. No, tu no. No te'n vagis, vine. Però que no m'has dit que me n'anés? Sí, però tu vine, no te'n vagis. Mare! Què passa? Què fas aquí? És que em moro de calor. I el Bert... Qui? No, res. Quina calor, eh? Sí. Amb qui somiaves? Sí. Què hi fa la calefacció encesa? És el termostat de la calefacció que s'ha encallat. Passa'm un plàtan. Per què no avisem el Berni? La teva mare ja ha anat a parlar-hi. Deixa'm lloc. Què fas? Un batut. Passa'm la llet. Avui la mare tenia un somni molt estrany. Deia algú que s'acostés que no sé què farien. Teva mare? Deia, sí, vine. Un somni eròtic. La mare té somnis eròtics? Jo també. Què has de tenir, tu? No, amb la profe de naturals. Però no és la que et suspèn. Va, home, va. No poc. Que no en tens, tu, de somnis eròtics o què? Jo? Amb la Cristina. Hola. Què fa la nevera oberta? Fa molta calor. Ai, perfecte. Tu, ha dormit bé la Berta? És l'única que ha dormit bé en aquesta casa. Ai, que bé. Qui és la Berta? La matriarca somia amb algú que odia. El seu soci somia amb la portera. El fill petit amb la professora de naturals. I el fill gran, que resulta que no somia, en comptes d'estar-ne content, està a la mar de preocupat. Pebre. Aquí. I gingebre. Tu saps si tenim gingebre? No ho sé. No saps mai res. No. I ara vodka. I això després t'ho veuràs o és per netejar-te les sabates? És un afrodisíac. Per netejar els vidres. Per netejar els vidres. Per somiar. Què? No tens prova de naturals demà? Sí. Doncs au, vés a estudiar. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Rafaela. Vieni qui. Rafaela. Vieni con me. Pere? Què hi fas aquí? És que he tingut un somni. Que has begut d'allò que m'he fet? De l'afrodisíac? És que la Sara m'ha dit que els afrodisíacs servien per a fer pujar la temperatura. I volia mirar si em servia per demà no anar a l'escola, que tinc prova de naturals. No estàs calent. No, ja ho sé. I què has somiat? Que un poll gegant tenia segrestada la profe de naturals. I jo anava amb una pistola de colònia matapolls i el matava. I la salvava i ella m'abraçava i em feia un petó. Què t'agrada, la de naturals? Sempre em suspèn. Has sentit? No, jo no he sentit res. Vine. Berni, Sí? saps que és la segona nit que he somiat amb tu? Ah, sí? I ja no sé què pensar. No cal que pensis res. Però és que hi ha molta gent que ens mira. I què ens importa a nosaltres, la gent, Laura? Però és que tu ets el lampista. Jo no sóc el lampista, jo només sóc un home. Sí, tens raó. Vine. Vine. Sí, vine.
això? Què feu aquí? No, que devia somiar. Jo? Sí. Quina calor, eh? Calor? Doncs jo tinc fred, Havies d'haver posat les sabatilles. Què et passa, Pere? T'has passat tota l'estona amb una cara? Tampoc no és tan terrible haver de dinar amb mi. No, no és per això. Què passa, doncs? Avui hem tingut prova de naturals. Ai, sí, és veritat. I com t'ha anat? M'he passat tota l'hora mirant la profe, recordant que aquesta nit l'he salvada del poll que la tenia segrestada. I pensant que és molt maca. I no has contestat les preguntes? Ni una. I em tornarà a suspendre. I tu em renyaràs. No, jo no. I es pensarà que la seva classe no m'agrada. I és la classe que m'agrada més de tot el món. Em sembla que estàs enamorat. De qui? Tots dos tenim problemes amb els somnis. Jo em sembla que els tinc amb... La realitat? Jo també. Però s'ha acabat. Què hi fas aquí? No ho veus? Estic desmuntant això. Si entres a casa meva em sembla que m'hauries de demanar permís, no? Tenim un contracte. Ho vas estripar? M'és igual. Doncs a mi no. I no m'agrada que m'escridassin, ni menys quan hi ha gent al davant. Per què? Perquè no poden veure com un lampista escridassa a la senyora de la casa? No, perquè no suporto que m'alcin la veu, ni tu ni ningú. Jo alço la veu a qui s'ho mereix. A mi no. I com penses evitar-ho? Ho vols veure? Berni? Laura? Laura, no, sóc l'Olga. Berni? Què et passa, tu? No, a mi no... no. Mare, l'Olga, que surt per la tele? De gràcia i de cop i volta la vaig veure així. Clar, jo al principi em pensava que era, no sé, una roca o una pedra petita, o no sé, la vaig veure tan gran. Com l'enamorament entre dues persones. Esclar, exacte, i a més el que vull dir és que ja està bé que se n'adonin, que s'estiguin de tonteries i que no es barallin més i que, no sé, jo crec que l'amor, saps? L'amor quan arriba jo penso que no l'has de deixar anar. I precisament D'on ho ha tret també tot vull això? que... Ai, que s'està a punt de caure. Això no és veritat, s'ho inventa. També vull dir que, doncs, A la tele que s'ho gent, inventen que també no sé, que hem d'ajudar a aquestes... Realment, l'Olga com és, eh? Per defensar les tortugues s'inventa cada cosa. Té molta imaginació. Però si ha estat fantàstica. Joan, jo crec que hauríem d'adoptar una tortuga d'aquestes. Sí, realment fantàstica. Ja ho veuràs quan arribi. Què? No, res. La mato. No em tornis a escridassar mai més. I tu no juguis mai més amb mi. Ets un cregut. I tu una tibada, que no sap el que vol. Esclar que ho sé. Ah, sí? Què? Això.